Això és el que puc fer perquè gaudissin amb nosaltres. Durant tota la presentació ha acompanyat la nostra falla major un representant de la biblioteca, el nostre Xavi. Ara és el moment de que dirigís com les paraules. Fallera major del camp de Llesàtiva i les seves referides aves, membres de la Junta Local Fallera que avui s'acompanyen. Fallers, amics, bon dia. Per segon any consecutiu, tinc el plaer de dirigir-me a vosaltres com a representant de la Junta Assessora d'aquesta comissió. Un any més continuem treballant, esforçant-nos, traguent forces per seguir endavant, però també continuem disfrutant, vivint al màxim cada moment, riguent, somiant, il·lusionant-nos, però sobretot estem units i fent d'aquesta comissió una gran família. Puc dir que som un grup d'amics que tinguem en comú la passió per les falles i que aquesta forma part de la nostra vida. I a tu, dir-te que així anem a estar al teu costat, compartint aquesta experiència i recolzant-te i formant part del teu somni. Fallers, ara comença el compte enrere per a que arribi la nostra festa. Per això, cride ben fort, visca les falles i visca la falla de Joan. Ara és el torn del l'anterior. Avui ens acompanya una persona que coneix de cap a peus a la nostra falla. Sap tots els seus secrets i des de ben menuda ha format part de la vida de casa. A més, sap millor que ningú la intel·ligència, ja que també tinc la sort de viure un any com a fallera major de la seva comissió i fallera major de Xavi. Qui millor que Xavi per posar un punt final d'aquest any.
Premiem amb un fort aplaudiment Maria Jordà Correrosa. Membres de la Junta de Campanya que ens acompanyen, Edu i Albert. Falleres majors i presidents de les diferents comissions. Falleres i fallers, familiars i amics, bon dia. Quan la meva persona Reyes em va proposar-se la madrina de Carla, al principi tot va ser un motiu de nervis i il·lusió, però que després vaig pensar, senyora Macladat. És el meu primer discurs, espero que molt bé, però per tant la novetat vaig que faig falta. 3 de febrer del 2023. Pot ser que no us diga res aquesta data, però aquell dia va néixer el nostre protagonista. Sent un dels dies més importants per tota la nostra família i des d'aleshores sempre he tingut un ple orgull de dia. Per a tenir una raó, us els explico un poquet. Així que ho heu de Carla, sempre ha sigut una xiqueta molt artista. Va llevar des dels 2 anys i mig, i no és perquè diga jo que soc sabia, però va de la ella, així que quan vulgui és una demostració. També li agrada la música, i es passaria els dies ballant i cantant, així com actuant, ja que també li agrada molt el teatre. I de segur que si continua així en uns pensamients, la veurem o damunt de l'escenari del teatre, actuant o a la gran pantalla, protagonitzant una pel·lícula d'Almodóvar. En l'escola és una xiqueta molt responsable. Sí, havia la llei i encara que ho aparente, està per cada dia en cada moment. I si cal estudiar, doncs, allà està fins que s'ho sap tot. Però amb això és que sempre pronunciades entre les escriptures de l'escola, i ja les nostres encantats. Gràcies al seu caràcter afable, educat i noble i que té un coll una mica paladí, té moltíssimes amiguetes, les quals saben perfectament que Carla és una amiga de les que ja no queden. Saben que poden comptar amb ella per a qualsevol problema. I si els contos succedir tranquils que no dirà, discretetes un rato, no li pots treure res ni a ells. També és una gran anfitriona. Sí, li encanta comprar les amiguetes a casa, ja sigui capturar l'avui, passar les vesprades, per el deure o berenar. I sempre les de xocolata millor. No estàs guai. Però Carla va comentar amb Pardader que gràcies a les festes del pijama boníssimes. I mira que per ara, hi ha un motiu. Quan vulguis, em convides, que tu saps de camises festetes, t'anem a agradar molt. I així ets un poc a t'aguaré. Me convidem la Carla que segur que va a una de casa a l'altra per a que no es falti de res. És així Reyes o m'equivoque? També diré aquesta perla, que sempre té una paraula amable i un somriure en la cara per a tots. Rara és la vegada que se li veu per els coixellons. A veure, que vaig a dir però si li passa el camí de seguida. Sap perfectament quan ha comès algun error, ho ha pogut ofendre, però de seguida sap demanar perdó. Així com també té la capacitat de perdonar, ja que no és rencorosa. Amb la família. A la família és un amor. Es passaria hores i hores de xerrar a tots. Per nosaltres és una dona més, però clar, no és una xiqueta. Però pots parlar amb ell de qualsevol tema. Li encanta la segona molecular. I en sa casa es passaria hores i hores jugant, i com a tota neta, els menjars personals de l'àvia són els millors. Algun dia no us faré també, i faré tornar a redonar. Ho tinc pendent. Però a mi no tenia cancelleta, he de dir que també estic poc consentida. O m'equivoque. Però no que els pares de terreno, per la via molecular, que sempre li comprat un caputx de teatre per fer-la més contenta encara. Però és que és tan difícil de dir que no aquesta careta no m'agradi. Carla, petita cara que decideix, tu compraràs tu tot. Amb el seu germà Pablo. També és la protectora. Està damunt d'ell tot el sant dia. Clar que també estaria damunt, perquè el xiquet així són pare.
és a dir, revoltoso i cabullet. Però en el fons tots saben que pot xiquet. I si continues semblant a son pare, de segur que traurà de tota la vida. Així que papis, paciència, que Roma no va fer un dia. Però, si verdaderament hi ha una carrera grande, algo que li motivi i li passa plorar en el mateix temps, traure els familiars somriures amb un seu nom, sí, els falles. És fallera. I mira, en els xicos de Setilla el 100%. Per a ella, les falles no són simplement una festa que es caracteritza com a valencianes. Per a ella, al igual que per a els falles són una manera especial de viure la nostra cultura, la nostra història, on ens sentim realment identificats. I amb la pólvora de les dolces mascletades, la música, que ens fa que es posa la pell de gallina, les flors, que s'imagina els carrers amb el seu peculiar perfum, i el foc, que dona pas a un nou exercici, ens donen la vida. Carla, has esperat molt per poder viure aquest moment, 3 anys. 3 anys a la il·lusió constant. Els mateixos 3 anys que ens ha costat convèncer a Carlos, el pare, per a que pogués ser. I els mateixos 3 anys que ha estat a Mare Reyes lluitant per aconseguir-ho. Però algun dia tu somni, no tots els sentits, el canvi de la teva família és que de realitat. Reyes, si un percentatge ho va aconseguir. Carla, que encara no recordo quan jo feia el món, i tu t'alçaves a les 6 del matí i inclús abans, per fer-me companyia, que ganes de tenir xiqueta de la però això sí, el filles les matinades sense amics i el Reyes tenia que viure la cara del sol. Ara no ho reviuré. Vares aprofitar que no hi havia una qüestió infantil i vas deixar de representar pas tots els actes que estaran al costat, que en aquell moment jo ja deia, tu seràs para una qüestió infantil, ja veuràs. I sempre contestaves, ai, ojalà, però mi pare no vol. Doncs bé, ara sí que sí. I ha arribat el moment que et deia, ja eres la màxima representant de la teva comissió i conec-te com te conec. Sé que vas a veure els anys i els vivits de manera especial i que el teu somriure si cap serà més ampli i més llarg. Estic segura que mai és una reflectera de la cancera i sempre voldràs més i més. Tu ets com les filles d'una tele, que no sé com de aquest any veuràs aspectes de les falles que t'imaginaves. Veuràs experiències noves que mai hauries possibles. Coneixeràs a xiquetes que tenen la mateixa sort que tu tens. Així que aprofita cada acte de màxima exposició. Gaudeix de tota la nostra festa, on per primera vegada tu seràs una de les protagonistes. Desbrenars infantils, de les noves amistats que trobes en el teu nou viatge, de donar-li personalment les flors a la Mare de Déu que refrena, de la teva producció de Sant Josep i de cremar amb molt de pesar la teva falla. En resum, gaudeix de cada instant, retén la retina en el teu cor i recorda-ho per sempre, perquè no és un regal dels teus pares i la teva família que s'han sacrificat per voler complir un dels teus somnis. Et dic això perquè el temps que passa molt de pressa i moment que passa, moment que no torna. I vosaltres, els xiquets, sou els que degueu d'aprofitar les oportunitats que se vos donen, perquè sou vosaltres el futur de la nostra festa. Carla, dir-te que al igual que tu vas estar ahir, sempre al meu costat, en el meu any, jo des del dia d'avui vaig ser la teua ombra. Sempre estaré darrere teu, pegant-me matinades de l'ajuda de ta mare en tot el que necessite. Així que Reyes, com tu dius, toma-me la paraula. Perquè així que lluitia la cosa per nosaltres. Els papis, com anomenar-los? Els meus cosins, només dir-vos que no podeu treballar amb mi en aquesta xiqueta. Si avui dia és com és perquè sé que la vull donar la millor educació possible. La vull inculcar uns valors des de la menuda que Carla siga la más feliç de marxa, d'esforç, superació, honestedat, senzilla i sempre amb els tocs de terra. Però tot això ha sigut gràcies al vostre treball, que farà que aquesta xiqueta li veu lluny el dia de demà. Així que si voleu que te deixa arribar aquesta nit. Per finalitzar, una reflexió d'aquesta comissió. De tothom porta de Sant Francesc. Per donar una oportunitat de poder deixar les paraules a la mobilitat. Així com també felicitar-vos, perquè com a màxima representant a una gran xiqueta, que s'ha gastat a l'altura del càrrec que des del dia d'avui ostenta. Vos desitge de tot cor a tota la comissió que gaudir d'uns espais especials, úniques i inolvidables, i que les recordeu per sempre. Moltes gràcies.
No sense abans agrair a tots la vostra companyia. Esperem que heu disfrutat tant com nosaltres. Que tingueu tots un bon dia.